La Granja d'Escarp, un petit municipi de Lleida amb una gran acollida. Avui l'activitat és de les dues rodes. A primera hora arribem amb la fresca, una gran fogata i una bona acollida fa que ens trobem com a casa. Ens tenen un bon lloc reservat per les nostres màquines, que van arribant fins a omplir tot l'espai. Molta qualitat és el que hi veig. La gent s'ho curra molt a l'hora de restaurar, així que un 10 per ells, que es passen tantes hores al magatzem polint fins l'últim detall. Jo crec que, vist la jornada d'avui, tornarem segur. Gas! Lo que sí que os diré que para que la gente no comience a saltar las vallas, entreu y sortiu para allá.